Mònica Sales ha confirmat que un dels debats que haurà d'afrontar aviat el nou govern català és si amplia l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta o si es construeix un nou hospital a les Terres de l'Ebre. De fet, el tema tornarà al Parlament de la mà del PSC. La portaveu de Junts per Catalunya ha assenyalat que veuen amb bons ulls la proposta que van fer l'anterior consellera de Salut, però que també cal tenir en compte les crítiques que ha rebut el projecte. Entenc que és un dels debats que haurem de fer, veure definitivament quina és l'opció que prenem, si construïm un hospital nou o si fem aquesta ampliació que s'ha proposat per a l'Hospital Verge de la Cinta, que des de Junts no hem vist amb mals ulls, però sí que és cert que ha generat certes crítiques, sobretot del sector que treballa i viu dia a dia a l'hospital, i per tant podem tornar-ho a posar sobre la taula perquè des de la Conselleria de Salut, amb els diferents agents que hi ha al territori, s'acaba de prendre la decisió. Jo no em desdic d'aquest suport que ja vam donar en seu parlamentària, però sí que és cert que entenc que quan hi ha un canvi de mans en una conselleria, tots aquells projectes que tiren endavant poden passar per un procés de tornar-se a posar damunt la taula i acabar de decidir quina és la millor opció per al territori. Repeteixo que nosaltres hem donat suport a aquesta proposta al Parlament de Catalunya i ara és el conseller Argimon i tot el seu equip qui ha d'acabar de prendre l'última decisió. D'altra banda, Sales ha donat per fet que el decret de renovables es revisarà per evitar la massificació de projectes eòlics en llocs com la Terra Alta. Però no podem renunciar a les renovables, però jo entenc que també hem de poder dir clarament no a la massificació i que tot recaiga sobre una zona concreta. Aquest decret es pot revisar, evidentment, però també sabem que la ponència de renovables està rebutjant algunes de les propostes que han arribat per poder posar parcs eòlics a diferents territoris. La Conselleria d'Acció Climàtica ara té un repte important i per tant creiem que vetllarà per aquestes dues coses que de vegades són difícils de combinar, que és no a la massificació i sí a l'energia eòlica. La diputada de Junts també ha destacat que el Parlament hagi aprovat aquesta setmana la creació d'una comissió d'estudi sobre la protecció del Delta. Sales ha assenyalat que no és normal que el Pla de Protecció del Delta s'aprovi a l'agost, com ha anunciat el govern espanyol, i ha demanat que es tingui en compte el criteri de la taula de consens i de la Generalitat. I el que no és normal tampoc és que aquest tipus d'actuacions s'hagin de fer d'esquena al territori que pateix aquesta situació. Quan vam presentar la primera proposta, la taula de consens i diferents sectors socials del nostre territori i també els diferents partits polítics que representem la ciutadania de les Terres de l'Ebre van fer un crit. Aquestes coses s'haurien de consensuar amb el territori i s'haurien de trobar els millors encaixos per fer possible les solucions. I a veure ara què passarà amb aquest text definitiu i què serà al final el que tenen previst de fer al Delta de l'Ebre, com dic, d'esquena una vegada més al territori i també al Govern de la Generalitat. Finalment, Sales s'ha referit al compromís de la nova consellera de Justícia amb la retirada del monument franquista de Tortosa. La diputada jesusenca va preguntar-li fa pocs dies a la consellera Lourdes Ciuró, qui va afirmar que el monument es retirarà el més aviat possible. La consellera va fer una intervenció contundent en què deia explícitament que tindria mà ferma per tractar i abordar aquestes qüestions i també va expressar el seu compromís per la retirada del monument franquista del riu Ebre a Tortosa. Hi ha qüestions que van més enllà i que la Generalitat de Catalunya va determinar que aquest monument s'havia de traure. A més coincidia amb l'opció de vot que jo vaig escollir en aquell moment a la consulta com a veïna de Jesús i per tant jo celebro aquesta decisió i celebro que aquest monument es pugui retirar del lloc on està.